Este era el meu col·le. Jo he vingut ací des de ben xucutigua. Vaig vindre jo, va vindre la meva filla i el meu net major. En el temps les coses han canviat molt. Quan jo venia ací de valencià, res. El meu net sí que va arribar a estudiar-lo. Antigament era tot en castellà. Es parlaven en valencià, les amigues, en el carrer, però en l'escola ni pensar-ho. Això estava prohibit totalment. Antes de Franco, això no, això estava prohibit. L'haver pogut estudiar i saber escriure, i no sé escriure, i vull clave la pata més d'un dia, més d'una volta, però bueno, això és el que hi ha. No per això ha deixat d'aprendre el valencià, i ben orgullosa que estic. Jo crec que dona més benefici que perjudic. A més d'això, les persones que han estudiat, ara els ho ve molt bé per més de 4 puestos de treball, encara que el president no parla el valencià. I mira on ha arribat. Ell que no vinga a llevar-nos les costums i els arrels d'ací. L'anglès està molt bé, a mi m'hauria agradat també saber-ho, però si vas a Anglaterra, ací què fa? Vas i parles l'anglès i ací en valencià tot el món t'entén. Jo estic a favor de l'escola pública en valencià. Marca sí al valencià, pel futur dels teus fills i per als que no van poder fer, doncs com jo, per exemple.